estan? Molt bona vesprada. Els parlem des de la localitat de Piles. Estem ací perquè hem vingut a festes, i mai millor dit. Tradició, cultura, devoció, convivència, participació, germanor i, per suposat, molta festa, però també molt d'esforç i molt de treball. Avui arranquen oficialment les festes i per davant tenim dies. I anem a celebrar-ho a lo gran, no? Ja no podíem tindre una primera convidada que no fos la pròpia alcaldessa de la localitat, Cristina Forner, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Teniu ganes de festa? Moltes ganes. Parlava jo de festa, de tradició, de cultura, però sobretot també de molt d'esforç i molt de treball, no? Molt de treball, sí. Darrere de cada una de les festes sabeu que n'hi ha una tasca important. Sí. Sí. Bueno, a partir d'ara i fins al propi dissabte, no? Sí, fins dissabte. Comencem avui amb el Dia de les Paelles i per la nit sopar al carrer. Sí. Continuem demà amb el nostre patró, Sant Felip Neri. Seguim amb la festa de les Carmeles, divendres el Cristo i dissabte la joventut. Salut i alegria. En nom de la Corporació Municipal, això és el que diu vostè, Cristina Forret, estem parlant amb l'alcaldessa de Piles, i és que això és alegria, és tradició, i però una coseta, un parèntesi, d'ací una horeta més o menys, plenari extraordinari i urgent per una bona notícia que afecta el col·le. Sí, una bona notícia. Per fi tenim ja diguem la contestació del Consell Jurídic Consultiu de la Comunitat Valenciana, en la qual ens dona la raó a l'Ajuntament de Piles per rescindir el contracte a l'empresa que estava adjudicada. La qual cosa, nosaltres no hem volgut perdre ni un minut, és per això que el fem urgent i extraordinari avui, perquè demà ja posarem en marxa totes les ferramentes per tal de tornar a traure a licitació la nostra desitjada escola. La veritat és que benvinguda siga, no, aquesta bona notícia. Va molt bé aquest paronet en la festa, però després es reprendrà. Són les seues primeres festes com a alcaldessa de Piles. Ja les coneix perfectament vostè, però les primeres com a alcaldessa. Com a alcaldessa, les primeres. Nervis... Sí, nervis perquè tot isca el millor possible, nervis perquè estiga tot enllestit i nervis perquè és la primera vegada com a alcaldessa, com bé has dit, sí que és la meva 48 vegada que estic a les festes del meu poble, però és veritat que com a alcaldessa sí, la primera. Bueno, estem ara mateix a la plaça de l'Ajuntament, no? Que estan preparant-se les taules, les cadires, per a quan arribi el moment del dinar, la paella. I també avui és el dia de la paella, no? Sí, avui és el dia de les paelles. Quina millor manera que arrencar així, no? Sí, és una bona manera de que tot el món isca al carrer. Anem a desitjar que el temps mos ho deixi passar. Marcava una mica de pluja per a aquesta vesprada, però conforme van actualitzant-nos les dades, sembla que no serà així. Sí, bueno, sí. El cel de moment es veu prou escampat i jo crec que es mantindrà. Per cert, que el dia de la paella, que heu aprofitat tota la corporació per aquests cartells del concurs que està organitzat, crec que pel mateix col·le, no? Sí. És un concurs, correcte, és un concurs que organitza l'escola juntament amb l'Ajuntament, sí. I el que han fet ha sigut aprofitar els cartells finalistes per a adjudicar-los un dia, cadascun dels cartells. Sí. El d'avui està fet per Helen Solves, perquè, com veieu, hi ha una paella al dibuix. A la rica paella, Tito. Correcte. Llavors, això, hem aprofitat els cartells per adjudicar-lo uno a cada dia de festes. Sí, avui toca el de Helen Solves, a la rica paella, per cert, que d'ací no res connectarem amb el carrer que està ací proper, no? On està el mateix col·legi, que és on estan ja encenent-se la nyenya, espere, perquè si no dinaran massa tard. Sí. Ja no has començat a replegar el recapte, perquè això està repartit, veritat? El recapte ja l'hem repartit i encara n'hi ha algunes paelles que s'han quedat per ahir que encara no han vingut a recollir-lo, però esperem que dinen. Sempre se diu que en festa no n'hi ha pressa. No, no? Així és, perquè no tenim pressa. Així el menjador no el tanquen. No. I fins a l'hora del sopar, que avui també és al carrer, que sí. És que a les 9:30 comença el repartiment del vi i la samorra, fins a aquesta hora tenim temps per a dinar. Què passa en els homes que les dones s'han tret de pit i les carmeles estan ahir, i els homes que tenen el seu dia, que és el Crist de l'Agonia, crec que de l'Angoixa, no? Divendres, sí. El divendres. Però no, com que no acaben de... Suposa que fan la festa, com el que més, però... Sí, que fan la festa, sí. Fem una crida.
Fem una crida. Que fem la comissió sí. Ja oficialment que la configure. Fem una crida, sí, és veritat. I fem una crida també a les Carmeles perquè unes altres continuen. Sí, correcte. És que sí, cada any canviem les Carmeles. Cada any canvien el Crist. I és per això que molts ja han eixit diverses vegades i no volen tornar a repetir, però és veritat també que hi ha molts xics joves que encara no han eixit i que ja es consideren del Crist, ja no es consideren joventut. Encara que n'hi ha gent, això t'ho he de dir, que és molt major, parle de molt major, que té molts anys, no de major d'esperit, sinó d'anys, sí. Que continua pagant la festa de la joventut. Ah, fantàstic. Això és germanor, no? Sí. Que van creuant-se diferents generacions. La tradició és que fins al que no el casaves, pagaves la festa de la joventut. Ah! Eixa és la tradició. Pobres machuchos. No? De tota hora sí, tirant de la gent, butxaca. N'hi ha dones també, per exemple, que paguen la festa del Crist perquè li tenen molta devoció a eixe, al Crist de l'agonia. I diuen que la joventut ve xafant fort i ara d'ací un ratet parlarem tant amb representació de Carmeles com de joves, que cadascú té el seu dia. Hem dit que el de les exactament, el de les Carmeles és el dijous i el de la joventut és el dissabte, no? A Sant Ferran i la Immaculada. Però bueno, molta festa per davant. Com a alcaldessa, Cristina, convidar a la gent de la comarca i de comarques veïnes que des d'avui fins al dissabte han de vindre cada dia a Piles, imagine jo. Sí, sí. Vos convidem, aprofitem la vinentesa de tindre el micro davant i això, vos convidem a tota la gent que així ho vega factible, vindre al nostre poble perquè són dies això, són dies de compartir, de germanor, d'amistat i de, sobretot també de gastronomia, perquè no n'hi ha res millor que celebrar davant de la taula sempre les coses i això, vos convidem a que gaudiu amb nosaltres i de nosaltres, dels pilers i amb els pilers i pileres, estos dies de festa. Així és, una bona taula, un bon menjar i bona companyia. Això no ho tenim, així, a Piles. D'ací no res, anem a comprovar-ho en les paelles. Salut i alegria. I bones festes de Piles. Moltes gràcies. Seguim nosaltres, així de festa, i estem molt ben acompanyats, perquè són diferents comissions, no? Cada dia està dedicat a una comissió festera i comentàvem, ara estem rodejats de joventut i és que són els de 18 anyets. M'acompanyen com a festeres de la joventut que tenen el seu dia el dissabte, ara diran ella si m'equivoque. Llum Cardona, molt bona vesprada. Hola. Arribeu al micròfon quan parleu perquè mos seguim bé. Marta Cano, Marta, molt bona vesprada. Hola. I també una festera jove, Clàudia Pons. Clàudia, molt bona vesprada. Hola. Bueno, i també parlem de Carmeles. És el segon any que han reprès la comissió i ens acompanya Carla Pons. Carla, molt hola, bona vesprada. Hola, bones. Festera, bueno, diem Carmeles, però hem de dir el nom i cognom. Festera de la Mare de Déu del Carme. Així popularment és. Carmeles, no? Sí, sí, sí. És el segon any, no?, que heu reprès... O sigui, el 2022 va hi haure festeres i ara feia 2 anys que no havien eixit. Ah, va bé la cosa, no? Va bé, va bé. I ganes de festa? Moltíssimes. Moltíssimes. Això encara està calfant motors, encara, no? Sí, sí. Bueno, el dissabte va haver ja una presentació, el dissabte passat, el dia 18, crec. Bueno, les joves, com esteu? Bueno, porteu la vostra banda que vos identifica com a... Per cert, teniu el nom ahí, ben posat, ben col·locat. Vos identifica com a festeres de la joventut. Teniu, no sé, teniu ganes de que vinga la festa grossa? Esteu preparades? Teniu energia per aguantar sense dormir un poquet? Dormir un poquet, però moltes ganes, perquè em portem un any ple de faena i treballant amb els pares per aquest dia. Ah, acabes de dir allò de treballant, i és que si ho prepareu ben preparat, preparar també, en aquest cas, Marta, els vestits també són part important, no?, de la festa. Sí, sí, és el que més il·lusió fa. Això anava a dir-te, teniu ganes de lluir el vestit, el traje. Sí, sí, perquè des de final d'any, com que portes preparant-te i tens ganes de lluir-lo. Bueno, jo no sé si sou, Clàudia, imagine que ja es coneixiu entre vosaltres, perquè sou un total de 8, no?, joves. Quants xics, quantes xiques? Som 5 xiques i 3 xics. Es coneixeu ja entre vosaltres? Sí, des de menudets anàvem al col·le junts i tot. Ah, o sigui que feu una bona colla. Sí. I estos dies, això és important, si ho passareu bé entre vosaltres, no? Entre tots, fent festa. Entre tots. Bueno, el vostre dia és el dissabte. Comentem una miqueta entre les tres, no? Ese dia, què vos espera? A les 7:30 comença el dia en una despertar
I després, sobre les 11:30, ens arrepleguen a tots de un en un i ja anem a fer la missa i després de la missa el convit. Després, per la vespre, farem activitats més per als xiquets, espuma, tobogans d'aigua i tot això. Després és la replega i la provessó. Bueno, ara vos preguntaré si en casa vos deixen estar una miqueta més tard per ser festes, de tornar a casa per la nit, ara m'ho dieu. Estic comentant, Carla, que això és possible, no? La festa des d'avui fins al dissabte, perquè és molt d'esforç, és gràcies a molts col·lectius, perquè estan implicats associacions, col·lectius, l'Ajuntament, evidentment. Això n'hi ha un bon treball d'equip. Sí, sí, totalment. Hem anat coordinant-nos al llarg de l'any per a que siguin una realitat. Mm-hmm. Al final, tots els veïns col·laboren en modo de quotes i molts els comerços també participen. Això és una feina de tots. I una cosa, el vostre dia és el dijous, estic comentant. Ese dia què? Com els... què vos espera el dijous? El nostre dia comença igual, amb una despertar pels carrers del poble i després un bon esmorzar per a totes les assistents. Important. I després fem la recollida de festers i festeres, venim a l'Ajuntament, arrepleguem a les autoritats i se n'anem a missa. Mm-hmm. Després de la missa sí que s'organitza un dinar en el restaurant Brises del Mar i ja per la vesprada també la recollida i se n'anem a la provessó. I, bueno, i després el remate final, que és l'orquestra, clar que sí. L'orquestra Titanic a la plaça Pare Pons, és la mateixa plaça on estem, no? Sí, és la de Pare Pons, sí. Evidentment, on està la plaça de l'Ajuntament. Ja li he dit jo a l'alcaldessa que farà Carla aquesta crida, perquè el vostre dia és el dijous, el de les Carmeles, i l'endemà és el Santíssim Crist de l'Agonia, el Dia dels Homes. Hi ha un Dia dels Homes, però què passa en ells? No han volgut participar. Nosaltres, que ja feia 2 anys que no hi havia festeres, vam intentar animar els nostres quintos, és a dir, els homes que havien nascut l'any 84, però no, al final es van tirar darrere. Perquè estem parlant de cada any n'hi ha un canvi de Carmeles, el mateix que ser les joves són 18 anys, les Carmeles estem parlant de la quarantena, 40 anyets. Bueno, hi ha hagut anys que hi havia festes de la Verge de la Mare de Déu del Carme que tenien 27 o 28 anys. Sense problema. La gent té ganes de festa i hi ha hagut anys que per circumstàncies sí que la gent s'ha animat. Però és cert que a nosaltres ens ha costat arribar als 40 per animar-nos. Això és important. I ara sí que hi ha la pregunta última. Llum, Clàudia, Maria, en casa vos deixen tornar més tard per la nit, per ser festa? Sí. N'hi ha... És el nostre any. Ai, m'enganxa, no? Mm. És el vostre any. Sí. Jo no sé per què... Sobretot perquè tenen una bona festa preparada. Digueu qui ve i com anem. Ah, conteu? La Sansaro. Això quan? El dijous? El dissabte. El dissabte, perdona, el dissabte. Sí. Tinc així el Sansaro, discomòbil, a partir de la una, a Camí Miramar, que és la zona de consum, per entendre's, sí, no? Del supermercat sí. Consum. Doncs bé, que passeu molt bones festes. Moltes a disfrutar-ho gràcies. Bona cosa. I com diuen les mares, coneixement. I coneiximent, bona festa. Per a d'acord? Tots, per a grans per i menuts. Sí, alguns grans ja cal recordar-ho de tant en tant, sí. lo del coneixement. Sí, sí. Moltes gràcies. Vinga, i a passar vosaltres. Bones festes. Gràcies. Adéu. Parlàvem de la participació, no? de la implicació de diferents col·lectius i entre ells parlem de l'associació de gent gran, que és gran, però viu la festa com el que més, com el més jove. I si no, que ens ho diga la pròpia presidenta de l'Associació de la Gent Gran, Julia Tur, que està amb nosaltres. Julia, molt bona vesprada. Bona vesprada. Viu la festa com el que més. Tot el que podem. Tot el que podem, clar. El que proteix el cos, no? Clar. Perquè ja les edats pels majors ja no pot ser més. Julia, però dona gust, no?, veure l'ambient que es crea en el poble. I que la gent deixa al carrer i compartís, no? Això és el que volem, això. Que el personal s'anime i que isca i estar tots junts i divertir-nos tots junts, i això és el que volem. Perquè això de manejar-se, vostès en l'associació saben molt el que és no estar quieta ni quieteta. Entre tallers formatius, berenars, dinars, ioga, gimnàstica... Sí. Fa moltes activitats al llarg de l'any. Ah, doncs pues sí. O sigui, en aquest poble és veritat que el personal es maneja molt. Bueno, ara ve la marxa, però bueno, esperem que rebaixi una miqueta el volum, perquè si no serà impossible que vagi a la festa. Estem en ple de plaça... Això no ho esperàvem. Ule, sabíem que estàvem de festa, però la veritat és que és soroll. Doncs ja ho tenim per tota la ciutat.
Bueno, ara que arribes a tornar una miqueta al volum. Sí. Julia, vostè està president, és presidenta des de fa un any, més o menys, però suposa que ja fa més anys en l'associació. Sí, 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 jo des que m'he jubilat. Tinc 75, doncs 10 anys fa que estic. Ah, i comentàvem, totes les activitats que fan al llarg de l'any no paren, és important. Clar, és que, però passa que n'hi ha molt de personal que millor no apoya això. Aquestes coses de dinars i berenars, això sí, però quan hi ha activitats és la minoria de persones les que venen a ajudar i a compartir en tots. Però bueno, sí. Són grupets que entre les dones, ames de casa, els jubilats i... Pues anem passant. Mm. El poble xicoté, però anem bé. Vostè preferís fer ioga o anar-se'n de dinar, per exemple? Dona, jo ara, en la situació que estic ara, més anar-me'n de dinar. De dinar millor, no? Sí, sí, sí. Un bon sí. Dinaret. Sí. Per cert, avui toca paella. Sí, sí, ah, claro, però claro. Vostè estarà fent alguna paella o vostè s'ha quedat... No, fela, queda... no, a mi me la donen feta. Ja, perfecte, no podem demanar sí, sí, més. Sí. Jo no sé, Julià, vostè se recorda de... De quan era jove. Ai, sí. Vostè ha viscut sempre en Piles? Sempre. Sempre. Bueno, 30 anys fora, però jo no he nascut així. Fora, ja. On estava? El meu home era militar i he estat pel clar, món. Pel estava món que destinat a diferents llocs. Sí, però no. Fa 25 anys que sí que altra volta, sí. Pensava que anava a dir-me en França, perquè així no, hi ha no. Molt de francès. Sí, molts. Jo, una de les que no anava mai. Anem a comprovar-ho. Ara, després, aquesta presència francesa sí, que sí, hi ha sí. en la localitat de Pires. Recorda vostè les festes, sí. Quan era jove? Oi, diferència. Com recorda? Jo m'agradava més antes. Sí. Era un altre ambient, una altra forma. O sigui que eren més escassos de tot, però ens divertíem més. Hi havia festa tot el dia. Però ara no, ara és diferent, ara es comencen en guany, pareix que va canviar-se una miqueta, però... Ja estan buscant-li per dir-li que la paella ja està quasi feta, no, està sonant-li el mòbil. No, no, no. Deia que era sí, diferent, sí, no? Sí, sí, sí. Ens divertíem d'una altra manera. Uh-huh. Havia més distraccions, havia festa per les vespraes. Si era el dia del Cristo, portaven a millor... Com dir-te, una arrosita mores, a millor els homes, sí. I el feien... Pues... Contesta-li a la seva germana i digue-li que estan fent una entrevista a la ràdio. Que de pel·li cride. No siga cas que diga alguna cosa que no... No, ella però, no. Si torna a cridar, l'agarra i diu, escolta, ara te cride que estic a la ràdio. No n'hi ha problema. És que el que passa, m'enfronto una de l'altra. I abans eren una colla d'amigues, sí, quan sí, eren jovenetes, sí, sí. Acabant, quedaven, s'arreglaven... Clar, que s'ho acabant fent per les esplades, millor un any, un dia... Oi, sa mare... Digue-li, estic a la ràdio, ara te cride, dis-li... Amparo, no puc parlar-te, que estic a la ràdio. Molt bé. Ahí. Vale. Ara li crida la seva germana. A la patanca. Que està, vale, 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 està vale. Parlant en Hoy por Hoy Gandia, en Ràdio Gandia, ser que estem així en directe calla, també. Tira. I està veient-la en la tele, en Telesafor. Deia... Pues això serà que m'haurà vist i m'haurà tocat enseguit, pobre on estava. Una bona colla d'amigues. I a mi, i sí. S'arreglaven... Hombre, érem... claro. I m'ho passàvem bé, perquè teníem festa tot el dia. No és com sí. Ara mateix, jo ja en l'edat que tinc no puc anar a molts puestos, sí. Però... I la joventut se'l passa molt bé, tenen els seus casals, se'l passen... És diferent, la vida d'antes a la d'ara, això no hi ha que discutir-ho. I una coseta, aprofitaven les festes, si no tenien parella, per arrimar-se, clar, per a lligar. Clar, plegaven les nits, al ball, tot el personal foraster, i pareix que no, doncs, els joves sempre ens atraien els forasters. Uh-huh. És el normal, perquè els del poble no els coneixien massa. I els coneixien massa. Tenien que buscar, i clar, entonces, aprofitar pues, el que ve de fora. I fem amistat amb persones dels altres pobles, i sí. Veritat, molt diferent, molt diferent. Eren altres temps. Sí. Ara mateix no? Plega el ball, quan cada joventut, tot cada un està en el seu casal, pues ja és una altra cosa més... Ara ja no vagin a agarrar-les. Ja. No, ni agarrar-les, no vas tenir que ni sols. Ni res, ni sols, tampoc, em pense. Però bueno, siga com siga, benvinguda siga la festa, no? Pues sí, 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 que dure molts anys i que personalitzca com ara i es divertisca i se'l passa bé. Que això són 4 dies. D'ací 4 dies morem a l'altre món i s'ha acabat. N'hi ha que aprofitar-ho. Bueno, d'ací 4 dies aguantem les festes de Santa Bàrbara, a desembre, no? I a l'any que ve, també. I els moros, què tal? Ja, molt bé, s'ho va passar bé, els moros? Molt bé, estupendo. Mm-hmm. I ara que tornem així un dia, un rato més, doncs pues, sí. Ma jo eixir-nos, però anar a veure la primera. Lo que toqui. Bueno, pues Julià Tur, com a presidenta de l'Associació de la Gent Gran, gràcies per estar amb nosaltres i representar el col·lectiu de la Gent Gran, pues sí. Que té molta energia i sap el que és una bona festa. Pues sí.
Sí, sí. Perfecte. Que, gràcies. Gràcies. A passar bona festa. A vosaltres igualment. Gràcies. I aguantar, que queden tres dies, aguantar gràcies. El cos. Bueno, molt ja vist, seguim en directe, són les 12:53 minuts. Una dona fantàstica, Júlia, l'estan aplaudint fins i tot de lo bé que ho ha fet, no? Aguantat el tipo davant de les telefonades en directe de la seva germana, que això és que l'ha vista, ella continua de festa i no para, d'ací paga allà. Avui és el dia de l'espai, recordem, d'ací no res, anem a traslladar-nos perquè la nostra companya Anna Llopis anirà preparant la festa i la veritat és que jo esperava una persona, però tinc la taula plena de gent. Així és que jo sé qui és Oliver Climent. Oliver, molt bona vesprada. Arriba't al micro quan parles. Capità de contrabandistes de Piles, moros i cristians, com a associació, sou una bona colla de moros i cristians en... per cert, penya la massacre, ara en parlarem. Moros i cristians, una bona colla en Piles? Sí, sí, i a poc va sumant-se més gent. Tu creus que està en un bon estat de salut, la colla de moros i cristians? Jo crec que anem millorant. A poc anem millorant, anem anyant coses. Volem entrar dins d'un DF, entonces sí. És una de les coses que més estem apretant per això. Enguany hem fet l'ambaixar en la plaça de la Torre i tal, entonces sí. Poquet a poquet anem a més. Ah, anem a més. Bueno, Olivier, el capità de la Fira Contrabandistes, quin balanç fas del que va ser esos dies grans, no? De la Festa de Morts i Cristians, tu ahí com a capità, va superar les expectatives? Sí, sí, va estar molt bé, va estar molt xulo, han fet coses noves, no, l'associació es porta bé, sí. N'hi ha que millorar, n'hi ha que apretar-los una miqueta, però bé. N'hi ha que apretar-los una miqueta. Pues així està exigent el capità. Ja mos apreta prou, ja. Però, bueno, digueu-me els noms de les filades que sou en Piles, per a que quede ben clar. Pues, en primer lloc està la capitania d'enguany, que ha sigut la fila contrabandistes. Sí. Està la Esmoros, fila la Massac, també. Està la fila Arquers i la fila de Pirates. Per desgràcia, enguany hi ha hagut una fila, que és la fila Zahara, que no ha pogut desfilar per circumstàncies, però bueno, esperem que l'any que ve retorni una altra volta i que puguin sí. Viure la festa. Això només és un parèntesi, això és algo provisional i esperem que torni. Que sí. Bueno, comentàvem abans, ese treball que teniu que anar superant, no? Per a entrar en la UNDEF, que és important, el reconeixement, el suport que suposa estar en la UNDEF, però ese afegit de l'ambaixat, que són uns requisits, podríem dir, per a entrar, no? Teniu que anar superant... UNDEF ens dona com unes bases a les que nosaltres ens tenim que afegir. Sí que és veritat que no ens han obligat a res. A nosaltres ens varen dir teniu que fer A, B i C i nosaltres hem fet A, B i C. Però sí que és veritat que si hi haguera alguna cosa que no es poguera fer, com ara per exemple, ara anem a complir el dia demà, el dia Sant Felip, anem a complir en el que és la processó i anem a fer-li una ofrena a Sant Felip a l'hora de la missa. Però sí que és veritat que si no poguérem complir en tot, UNDEF també sempre està obert a debat, està obert a opcions, perquè ells al fi i al cap el que volen és que la festa siga gran i no volen obligar a ningú a fer ninguna cosa. Entonces, això et dona una certa seguretat de pertànyer a aquest gran grup, que de fet ara Villena ha tornat a entrar dins de les festes dins de l'associació d'UNDEF. Sí. Villena és la cuna de l'elecció de trajes per a tots els que eixim de moros i cristians, perquè el coll és la cuna de la tradició, però sí. Villena és la cuna de les desfilades. Entonces això també et dona ganes de seguir avant en el plantejament que teníem nosaltres quan vàrem agarrar la directiva i... Bueno, Olivier, recordant aquesta capitania, clar, tu ja t'ho vas preparar tot, parlant de la indumentària, no? Tu ja vas treballar per a tindre la indumentària en el seu moment. Com es va viure en casa tota aquesta preparació, aquest treball previ a ser el capità? Home, va ser faena i moltes... No discussions, però... Opinions diferents. Opinions diferents, correcte. No facis això, però bé.
Va anar bé, va anar bé. Va anar bé, va recolzar molt en, sí, en sí, casa. Sí, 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 van, si vam eixir tot, tota la família va eixir. Sí, perfecte. Oh. Sí, sí. Va eixir tots. Tots desfilant, sí. Perfecte, això és una meravella. Moltes gràcies per la visita. Podeu continuar de festa, per cert, esteu fent paelles? Sí, sí, sí. Jo vaig a fer-la ara. Rapidet, Penya la Massacre. Penya la Massacre. Què sou? Som, mira, de... enguany complim 25 anys. 25 anys? Des de l'any 99, enguany 24, 25 anys, que portem des dels 11 anys. Doncs pues 25 anys, ració doble de paella avui. Ració doble, sí, estic convidat. Passeu a provar-la. Moltíssimes gràcies, gràcies per la visita. Gràcies. I bona, bona festa. En la localitat de Piles, este dia de les paelles, perquè a partir d'ara la festa no para ni de dia ni de nit fins al pròxim dissabte. Així és que ja saben, cita obligada, passen per Piles avui, demà, després demà, el dissabte, siga quan siga. Qualsevol moment del dia trobaran festa, tradició, perquè tot això es farem de tradició, les festes de Piles. Es treballa molt des de l'Ajuntament i per això es troben amb nosaltres, també són representants polítics en aquesta localitat de Piles. Sap molt de cultura i sobretot de cultura festiva. És la regidoria que gestiona Valeria Fuster. Valeria, molt bona vesprada. Bona vesprada. Cultura festiva, a més de cultura, infància, adolescència i joventut. Ell és primer tinent d'alcalde d'esta localitat, Toni Ramello. Toni, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, regidor de Salut, Benestar Animal i Participació Ciutadana. Participació Ciutadana sí, n'hi ha molta. Ara en parlarem de tot el que suposa la festa. Però de seguida anem a entrar al detall, no? Perquè també és la primera festa patronal que viuen com a regidors i regidora de l'Ajuntament de Piles. Jo no tinc cap problema. De moment no sentim l'oreta a paella, no? No, encara no. Està fent, s'està fent. Bueno, m'ho s'ha dit que jo suposo que tot el recapte que ja es repartís des de sí. l'Ajuntament ja estarà replegat, però encara estaran... No, jo crec que la culpa la té el Ricard. El Ricard. Bueno, important, el Ricard està molt present en les festes de Piles. Això ja forma part de la, això és de la tradició, sí, no? Sí, tota la vida. Vinga, jo, des de Piles, que si no anava el Ricard, no són festes. No són festes. No. I comentaves, Valeria, que des de que eres xicoteta... Des de que soc xicoteta, tota la vida ho he conegut. Els xiquets, pues, és un dia de la festa de l'aigua, van sempre amb pistoletes per ahir banyant-se uns altres. Ah. Celebrem molt el Ricard, que va ser una cosa que vam portar així al poble una vegada la gent va tornar quan va emigrar a França. A França, sí. Al tornar pues, es van portar el Ricard i des d'entonces que existeix molta tradició així al poble. Sí. I evidentment, el plat estrella són les paelles. Les paelles, passant pel Ricard prèviament per anar calmant motors, dona gust veure, no? Perquè bueno, és la primera festa patronal que van a viure vostès com a regidors, sí, regidor, correcte, regidora. Correcte, sí. Però bueno, això no canvia la manera de viure la festa o...? No, simplement és un altre punt de vista. Eres molt més, correcte, eres molt més conscient de tot de tota la feina que hi ha darrere, sí. I diguem pues, que ho valores molt més. I ja el dic, aquest dia és el primer dia de festes, però és el primer dia que comences a veure cares que no són forasteres, però gent que se n'ha anat fora i, o que viu fora, que treballa fora del poble, i aquesta setmana el punt de reunió sempre és tornar a casa. Perquè ja són molts anys, no?, vivint la festa, sí, sí, de Piles, no? Sí, i de fet la que més m'agrada a mi és la d'avui. Menos protocolo, sí, més festa, sí, i és el primer dia, evidentment. Bueno, jo no sé si li toca fer alguna paella a vostè, cuinar-la o no. Avui m'ha escaquejat. Avui s'ha escaquejat. Ha tingut... Bueno, n'hi ha plenari ara d'ací, no, sí, res, sí, d'ací 15 minuts. Mos alçarem i... A la una i mitja, sí, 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 hi ha plenari, sí, però per una raó... O... És una raó molt satisfactòria. Important, que treu també en el col·legi que està pendent de que es pugui educar i, bueno, i van en blocos. Això ho va dir Cristina Forner, l'alcaldessa, que s'ha convocat de manera extraordinària i urgent, sí, perquè no es vol perdre ni un dia, no? No, no, no. Perquè és lo ja... El primer és el primer i això és molt important. És una reivindicació que portem molts anys i ara sí o sí. Ah. Bueno, Toni, saps que ja de fer la paella, però de menjar-se-la no. No, a ell sempre n'hi ha un budellet per a tirar-li mà. Sí. Valeria, a tu et toca estar en les paelles o també... És que tinc plenari, no puc. Correcte. Un guany també m'he escaquejat una mica. Però sempre, pues, ai, pues, tu no portaries això de casa, pues, encara és així, i, va, jo ho porto.
Entonces sempre tirem una maneta, no? Encara que no la... es fa... és una cosa que això també ens uneix molt a tots, perquè és una cosa que no la fa un o ni dos, la fem un poc entre tots. Sí, sí. Tots col·laborem i després pues, el resultat, o sea, el premi, per dir-ho d'alguna manera, pues, és menjar-se. Bueno, així en vosaltres, Toni i Valeria, tenim un exemple de les diferents generacions que estan implicades en la festa. Dona gust, no? Des de joves, passant per les Carmeles, acabem de parlar en Júlia de la associació de gent gran. Les diferents generacions mantenen la viva la tradició de la festa patronal, no? Sí, sí, per suposat. És una cosa que jo trobo que no decairà mentre el Ricard estigui present la festa del dimarts, que és la millor. Això no, no, però ara en sèrio. No, sí. Jo crec que la tradició continuarà i per molts anys. Espere. Sí. Sí. Dona... Això és el que també sempre intentem incentivar, no? I implicar també a totes les generacions, com bé tu has dit, perquè sense uns ni altres, no, les festes tal i com les coneguem no existirien. La prova també la tens, per exemple, les filaes. A cada vegada hi ha més gent jove, i quan dic jove dic molt, molt, molt jove, que comencen de zero i van ja des de la que van al carret fins que comença a caminar i d'ahir ja per amunt. O sigui, que jo crec que això va per a molts anys. Bueno, té el nom del tema dels morts cristians, com es nota? De filar, arquers. Arquers, sí, sí, els millors, home, en diferència, cristians, cuidao. Sí. Així és. Bueno, guanya han tingut una bona capitania, contrabandistes, no? És contrabandistes, sí, que també són, normalment, bueno, són, així tots són competència, però sobretot molt, molt col·legues i molt amics, sí. Sí, parlem de germanor, sempre que parlem. Sempre, no? Sempre, sí, sempre. En el món de les talles es parla de germanor. Sí. Fa un bon balanç de com ha estat fa pocs dies, encara fa l'horeta de moros i cristians. Sí. Un balanç positiu de la festa de moros, per que és la prèvia, podríem dir, a les festes patronals. Sí, jo crec que era la calfamenta de motors, no? Jo crec que ha sigut una setmana molt intensa i que ha estat molt bé. Molt bé. Després, ajuntament, que han tingut comunions i ara també festes, i això pareix que no s'acaba mai, però bueno, no ens agrada la festa. I quan s'acaba tot, pues, a treballar, que és el que toca. Així és. Doncs bé, torneu a convidar a les persones que estan escoltant-nos, és que estan així a nosaltres, no? Acompanyant-nos en aquest especial, que vinguen. Que això no ha fet més que començar, sí, no? Sí, sí, sí. Per què tenen que vindre a les festes de Piles? Primera principal, perquè són les millors festes de la comarca. Són les primerenques i les millors. Correcte. I sobretot perquè trobo que som una gent molt oberta i sempre seran benvinguts, que collons. Així acollim a tot el món, per supost. A vindre a disfrutar de la nostra gent, del nostre poble i, com bé tu has dit, així tot és germanor. Fantàstic, pues no necessitem més raons. Quan, només festa allí, de cap. Correcte. I ara toca Piles. Doncs bé, Toni Ramiro, Valeria Fuster, gràcies per acompanyar-nos i ja directament, se n'aneu directes a l'Ajuntament, a aquest plenari fantàstic, que se passa més per a millorar el col·legi de la localitat. Després del plenari, vos espero el Ricardet. Perfecte, Ricardet. No, nosaltres ja que estem enganxem, Ricard, Paella... El que siga més. Molt bé, molt agraït. Moltes gràcies a vosaltres. Seguim nosaltres la 1:20 minuts en directe des de la plaça major de l'Ajuntament de Piles, que així es nota, cada vegada hi ha més convoi, no? I notem en l'ambient com va acudint la gent, perquè les païes encara no estan i tenen que anar pues, xerrant, bevent i així. Cada vegada hi ha més gent. Aquestes taules estaran plenes de festers, festeres, veïns, veïnes. Setmana Santa en Piles, i és que parlar de festa, de celebració, hem de fer referència a la Setmana Santa d'esta localitat, que també té una llarga tradició. I anem a comprovar-ho amb les persones que ja m'acompanyen i passe a presentar-los. Rosa Verdú, qui és? Rosa Verdú, nostra representant de les confraries, gràcies per acompanyar-nos, molt bona vesprada. Gràcies. I Carmen Climent, representant també de les confraries. Rosa, Carmen, gràcies. Bueno, ja notant la festa en el cos, hombre, les festes patronals? Sí, sí. Ja, claro. I ganes de festa? Home, claro. Ja van començar els moros, així que ja la marxa... Ha mantingut la festa, sí, no? Sí, des dels moros i cristians. Sí, sí. Bueno, però veniu així a parlar de la Setmana Santa de Piles. Sí. Estem parlant de conservar, que estem allà de valent per a conservar la festa de Setmana Santa, que estem parlant d'una tradició de molts, molts, molts anys, sí. I es manté viva així en Piles, la Setmana Santa. Sí. Si tinguéreu que vendrem la Setmana Santa de Piles, com ho faríeu?
Pues a veure, la Setmana Santa està relacionada també amb la cultura, o sigui, cultura, tradició, art, està tot. Així el que passa és que com en altres pobles, i més un poble menut com és Piles, en època de Setmana Santa, pues sí que és veritat que van tindre que començar en la Setmana Santa que tenim actual. Ah. Això va ser en el 92, i ha degut a un retrocés pues, per generacional, no? Entonces, varen començar ahir, ja ens van incluir una societat de les dones i de tal, i catequistes, o sigui, els que estaven en aquest moment pertany a la parròquia. I vam implicar, efectivament, a tots festers, o sigui, en aquest moment tot el món es va implicar i a partir d'ahir, sí. Estem parlant de Dolorosa, el Crist i Sepulcre, popularment conegut, està la Verge dels Dolors, el Santíssim Crist, la Germandat del Sant Sepulcre. Des de 1992, estan les tres confraries o ha anat evolucionant o pujant, baixant? Bueno, baixant un poquet conforme passa tot ara en relació a la Iglesia, perquè el que és el mort, per exemple, ha progressat un muntó. Però bueno, estem ahí per mantindre per lo menos lo que n'hi ha i a veure si algú des d'ací fem una crida per veure si algú s'anima a apuntar-se en la Setmana Santa perquè també és un acte molt bonico. És important, no?, que la gent se vagi prenent part. Sí, exacte. Jo lo que pensava també és que, claro, la Setmana Santa es fa en tots els llocs on es celebra és les mateixes fetges perquè és una festa principalment religiosa. Sí. Entonces no mos podem acompanyar, diríem. Lo que passa en Moros sí que és veritat, que és lo que veguem, és que en cada poble... Va el calendari. Claro, entonces es poden apoyar, i això també és molt bonico, perquè en Moros inicialment era pues, que n'hi haguera una germanor, una continuïtat i tal. De fet, en cas continua, sinó que a tots els que encara estan participant, perquè generacionalment anem... pas a pas. La joventut li costa una miqueta, però ahí estem. En este tema sí. Sí. En este tema li costa. Digues. No. Sí, no, i el que anava a dir és que mos ha vingut bé també lo de la festa de Moros, perquè de la UNDEF els han fet el que és el patró del poble, Sant Felipe Neri, també el seu patró, el seu sant, que ells... Sí, és que s'han fet com una norma, no sé què, para que tingueren un patró. Entonces ells han elegit a Sant Felip Neri, pues això també pareix que... Fantàstic, exacte. Això, tota pedra fa parets. Sí, exacte. Potenciarem una miqueta mútuament i Sant Felipe tinc entès que és el sant de l'alegria. Que millor. El santo de la joia, que diuen els italians. Així és. Comentava vostè, crec que ha sigut vostè, Rosa, que ha comentat la societat de dones, que quan un poc parlant de l'evolució, la presència de la dona en la Setmana Santa també es nota que va creixent, així en Piles. A veure, pràcticament són les que varen al començar, sí que les parelles i tot això, entonces els fills també. El que passa que encabant pues, no podem evitar-ho, uns se'n van a estudiar, els altres es cansen, els altres ja no poden, això no es pot evitar. Sí, però majoritàriament però, som dones. Sí, i de fet estan mantenint-se les tres, n'hi ha hagut canvis, imatges que s'han renovat, o sigui, han potenciat el que estem parlant, la cultura, la tradició i sobretot aquests dies que la gent també una altra cosa. Quan venen les vacances ve gent de fora i sí que notem, veritat, que venen a la parròquia, venen a veure la provessó, o sigui, sí que... És un atractiu turístic en aquest cas, això jo és més que positiu. Sí, en aquest cas sí que ho notem, per lo menos nosaltres que estem ahí. Bueno, per acabar, amb permís de la Setmana Santa de Piles, que vinga la gent a les festes patronals. També, no? Que seran benvinguts i benvingudes. Exactament, sí senyor. Fantàstic. Exactament. Doncs bé, Rosa Verdú, Carmen Climent, moltes gràcies per formar part d'aquest programa que hem volgut dedicar avui per avui en dia a les festes patronals de Piles per a convidar a tota la gent que no s'ho perga. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. I bona festa. Igualment, molt agraït. Toca paella, veritat?
Sí. Pues sí, ara paella. Un plat d'arròs, de paella. Mos han convidat, però no sé lo que... una cosa darrere de l'altra. Sí, sí. Així és, gràcies. Moltes gràcies. Gràcies, bona festa. Igualment. Ja hem vist molta festa, ja en la localitat de Piles, la Setmana Santa també té el seu atractiu. I hi ha sigut molt, que diu que ve molta gent de fora, que venen molts acompanyants, i ara anem a comprovar també aquesta relació del Ricard, no? Sempre s'ha dit que en Piles hi ha molt de veí de França, i és que sempre han dit que molts que viuen a França venen així en estiu, a passar l'estiu, però hi ha gent que es queda allà, diu, me quedo allà, a Piles. Anem a comprovar-ho. Sé el nom de Sophie Heinis. Sophie, ¿qué tal? Buenos días, muy bien, gracias. Buenas tardes. ¿Ganas de fiesta? Ganas de fiesta, sí, como todos los años, cuando vienen las fiestas del pueblo, pues estamos aquí. Aquí. Bueno, Sophie, ¿vas acompañada? Sí, de Fred. Fred. Bueno, franceses los dos. Yo también. Yo vivo en Marsella. Ah, Marsella. Ella sí. Va venir solamente para las vacaciones. Para vacaciones. ¿Te gusta? Me gusta aquí, buena sí. Fiesta. Ah, sí, sí. Es la mejor. Buena fiesta. Es la mejor. Yo me gusta Piles y la fiesta aquí es bien. Es bien, fantástica. Ahora vamos hablando, pero la persona que sabe molt de, imagine, ¿no? De ese lligam, ¿no? Y que sabe molt de la historia de Piles y, por supuesto, pasar por la historia de la fiesta, es, podría decir, el cronista oficial de la localidad, Felip Llàcer. Felip, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, molta historia, molta tradición y una evolución positiva en la en Piles, en la localidad de Piles, ¿no? Felip. Sí, molta... Arribes una miqueta al micro. Sí. Molta en aquesta localitat de festes, ja fa temps que estem portant aquestes festes de Xina i sí que la localitat de Piles pues, ha crescut molt des de, pues, des dels anys 57-58 que es va quedar totalment sense faena, pues, sí. Voleu vos explicar, perquè el poble va gelar en el 56 i la gent es va quedar sense poder anar a treballar ningú. Les almacens no funcionaven, els arbres es van quedar sense fulles, es van gelar i hasta el 58 no va la cosa engrossar un poquet. Però sobretot perquè la gent, al quedar sense feina, se'n va anar fora del poble, sí. Va emigrar a París. Sí. Entonces la gent va anar allà a treballar. Vivien, pues, les dones treballaven a casa de gent francesa i els homes, quasi tots, anaven al mercat. Anaven al mercat a treballar, per això vivien quasi tots allà en el París 1, proper del mercat. Quan el mercat va canviar de lloc, fora de París, pues, la gent va anar a viure a altres llocs. Sí. Però, ja el dic, en aquell entonces Piles tindria uns 1.800 habitants, no plegava. D'aixos 1.800, 711 estaven en París, perquè van fer un recompte de la gent que havia i tal. I, claro, la gent que estava en París era la gent que donava producte, o sigui, els homes treballadors, els homes jovens, les dones també, i els que no es quedaven així eren els güelos, que quedant els xiquets. La mà treballadora se n'anava a buscar ese treball. Sophie, ¿des de cuándo...? 21 años. 21 años viviendo ya aquí en Piles. Y por un millón de euros no me voy a Francia. Yo digo a todos los franceses que emigren por allá. Es un pueblo pequeño, todo el mundo se conoce. Todo el mundo se conoce y lo bien que tenía ahí es una convivialidad entre la gente. Por lo menos yo he tenido dos hijos aquí que están yendo al cole, sí. Y yo la seguridad que he encontrado en Piles no la he encontrado en ningún sitio de Francia. Y mira que yo vivía en la Costa Azul, que era un sitio muy bonito. Y cuando me he mudado en la playa, por tema de mis abuelos, que tenía apartamento después de Argelia, y bisabuelos que vivían en Pedriguer, yo me he mudado aquí porque toda la vida he venido a veranear ahí en Piles. Sí. Y el amor de Piles me lo transmitió mi abuelo. Y yo lo repito y lo digo, la gente está tan convivial, está tan amable, es diferente. Aquí, por lo menos, a mí lo que me gusta ver la gente mayor salir a un bar, tomar un café y se juntan las abuelas. Es como un periódico pequeñito entre ellas. Sí. Pero en Francia esto es imposible. Imposible, es todo más individual, cada uno va un poco más. Lo que suele pasar en las grandes ciudades. Una cosa, hoy es el día de las paellas, Fred. ¿Has comido paella? Ahora no. Paella. ¿Tú nunca has probado la paella? A la hora no, mañana. Pero tú ya has comido antes paella. Sí, sí, sí. ¿Conoces? Ah, sí, sí.
¿Te gusta? Ah, bueno, bueno. Yo soy una profesional para hacer paella. Yo me apunté a todos los concursos, encima en la Font de Carros y todo, porque me los enseñó, ¿ah? Los enseñó los abuelos y la gente de aquí. Y de hecho, todos los franceses y españoles a veces dicen, Sofita, ¿sabes hacer una paella, una fideuá, mejor que un español? Te sale buena. Porque yo soy española, no soy francesa. ¿Tú eres de hacer socarrat o no? La socarrat, lo que más me gusta. Lo que más te gusta, rascar. Y la paella valencia, ideal. Después la de baello y coliflor. Ah, está bueno. Brutal. Buen menú. Y calxofa sí, y faves. Sí, calxofa sí, i faves. Sí que ho entenc. Cada una en el seu temps, si s'ordona el camp, pues es fan. Correcto, correcto. Però jo sí. Repite, com en Piles, no hay ningún pueblo más bonito, más acogedor que Piles, tanto por la gente, con el ambiente, tenemos una playa bonita, con un paseo, chiringuito, y toda la gente va de buen ambiente. Que sea inglesos ahora, que vienen inglesos a vivir aquí, nosotros le entregamos entre los franceses y está haciéndonos un grupo... Pero increíble. Bueno, nombramos a Sofía Higuaínez embajadora turística de Piles, porque lo vende como ninguna. Gracias. Felipe, ya de manera resumida, molta tradició, les paelles, jo suposo que també forma part de la festa de patronal de, sí. De Piles. Un dia de la setmana dediquem soles a les paelles, o sigui, tal. Sí. Entonces, quizás això també té una tradició francesa, no la paella, no, sinó la festa. Sí. Ah. Perquè la gent del poble, sí, antes bevia cassalla, però sí. Al vint de tanta gent de París, tanta gent de París, ells van importar el Ricard d'allà a París. El van importar perquè allà el bevien, venien així i tal. I entonces la gent s'ha acostumbrat, però ja no ells, sinó els fills, els nets i el que siga, es sol veure dient que a la casa Ricard, que el Piles era el poble que més Ricard es consumia. Estoy completamente de acuerdo, si me permite, pero el Ricard no viene de París, viene de Marsella, donde yo he nacido, en el sur de Francia, y donde viene mi compañero también. Por eso, la historia también dice que el señor Paul Ricard, que se tiene un circuito en Francia, vino un año ahí a pasar las vacaciones, y cuando ha visto que tanta gente español bebía Ricard, y como un pueblo en España perdido puede beber tanta Ricard, y decidió a patrocinar las fiestas de Piles. Y yo mira que no me gusta el Ricard y me gustaba más la Casalla, pero cuando he visto la barbaridad de gente que se toma Ricard, Dios aquí, mío. Aquí pides saben lo que es bueno y enseguida lo adoptan. Muchísimas gracias a los a tres, Sofía, Fred, Felipe, por acompañarnos y bones festes. Igualmente. Bona paella, bon Ricard. Bon Ricard. Gracias. Hoy día de les paelles. Sembla que va avançant el carrer que està així, al costat de la plaça de l'Ajuntament, que és l'escenari de la cocció, l'elaboració de les paelles. I tenia tanta gana que diu, això està endarrerint-se, vaig a veure què passa. I allí està Anna Llopis, vora a peu de paelles, no, Anna? Així és, Dani, com tu dius, bueno, és que a més, les hores que són i l'oloreta que fa així, ja tenim gana, 75 paelles estan cuinant-se en esta avinguda de José Pedrós de Piles i, bueno, està representada tota la població perquè tenim a tots representants de tots els col·lectius que s'identifiquen fàcilment perquè porten la seva samarreta. Per exemple, tinc així a la fila dels arquers, amb el seu cuiner, Nando, bueno, Nando, acabeu ara de començar. Sí, sí, bueno, ja van passar els moros i ara ens toquen les festes. Sí, no dic de començar a fer la paella. Ah, sí, clar, no, no. Anem un poquet de rezar. Ai, no hi ha pressa. No hi ha pressa, veritat, que estem de festa. I això què és? Que uno cuina i tots miren. Com sempre. Uno fa la feina i els altres se'n mengen. Però feliç, no? Desvenir. Desvenir, Dani, estan, així estan tots els de la... El de la fila acompanyant, com te dia, un cuinant i la resta mirant, com sol passar. I vaig apropar-me, Dani, perquè també tenim així a la fila, una fila que fa aniversari. És la fila, la penya de la massacre. Què tal? Esteu d'aniversari? Sí, 25 anys. 25 anys. I Dani, mira el que posa la samarreta, vaig a llegir-ho. A veure, a veure, a veure. Més vells, més burros, però sempre amb ganes que ningú de les festes de Piles, sempre amb ganes de festa estan així en Piles. Bueno, i ganes perquè és que hem tingut les filles de Maria, els moros, les festes, no pareu? Sí, no parem mai, sí, m'ho agrada molt la festa. I més en amics de Xina, no pots parar mai de beure, ni de festes, ni de res. De beure el Ricard, que mos acaben de dir que...
És típic d'ací del poble. El Ricard es van portar els vuelos venint de França i ja s'ha quedat. Ojo, ojo, no. Som, veuen sols un poquet perquè estan cuinant. Nosaltres som poquets. Mira la paella, ja l'han començat. N'hi han començat la paella, sí. Però bueno, i me comentaven que n'hi havia un italià, però se n'ha anat. Se n'ha anat. N'hi havia un italià, fins i tot Dani, que havia vingut ací, a les paelles. Bueno, anem a continuar. Així tinc unes dones que ja tenen la paella més avançada, sembla ja més professionals aquesta paella, eh? Esta paella ja de professional. La paella ja, la paella, sí. Són veïnes de Piles. No, xiqueta, jo no soc, som totes. Què volies, dir-me? Entre tots feu la paella. Claro, totes, mira, totes. I quin és el secret de fer la bona paella? Ah? El secret de la bona paella. Fer la carn ben doradeta, sobretot això, i posar-hi la sal d'un principi. Ja veus, Dani, la carn ben doradeta i posant bé la sal des del principi. La veritat és que dona gust. Bueno, no sé si queda't ahí si vols ja, i si quedes i acaben de paelles, pues a veure si portes alguns plates per a tot l'equip que estem ací, ¿vale? Algun platet, a veure si em deixem agafar algun platet per a tot l'equip. Però no, un platet per a tot l'equip, no, uno per a cada uno. Un platet per a cada equip. Tu portes els tres plats. Vale, mira, Anna, repartirem. Anna, agarra una paella sencera. Estaria bé, estaria bé. Perfecte, Anna, moltes gràcies. Fins bueno, ara. Seguim de festa. Havien de fer, és el dia de les paelles, havien de fer ese paronet en les paelles, però també volem parlar de la imatge, el dibuix, cartells, perquè què seria una festa sense cartells? I això, a l'hora de fer el cartell, ha implicat als escolars d'ací de la localitat de Piles, perquè hi ha un concurs de cartells que el cartell guanyador, les festes de Piles sempre trauen un somriure. És el lema del cartell del dibuix que és la portada del llibre de festes i està amb nosaltres la seva autora, Ainara Orxilles. Ainara, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, algun molta participació, n'hi ha finalistes perquè també així ens acompanyen. Ella és finalista. Tot ple de colorins i el cel bonic. Maria Utan, Maria, molt bona vesprada. Bona vesprada. I també s'acompanya com a finalista. Les festes són magnífiques. És el lema del dibuix de Mia Lledó. Mia, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, estufetes unes artistes. Primer, amb el vostre permís, la guanyadora, Ainara. T'esperaves que el teu dibuix ompliria la portada del llibre de festes? No m'ho esperava. I comenta'ns, com te va vindre la idea? Perquè veiem com un banderí ple del que són banderís de festa, de verbena per entendre's, Piles, festes 2024. Com te va sorgir la idea? Tenies que dar la idea o vaig estar pensant? Vaig estar pensant un bons dies. I vaig fer el logo de Piles i se me va ocurrir per fer-ho més original, posar les lletres dins i unes cades que fent com l'Ajuntament. En casa suposo que estaran molt contents per el teu premi, no? Sí. Sí. Jo crec que el llibre de festa ja es quedarà com a record. Sí, tens sobretot. Tens un exemplar guardaet? Dos. A casa? Dos ja. Perfecte, però un expert ja tens un altre. En este cas, Maria, el teu dibuix, comentem, tot ple de colorís, el cel bonic, ha sigut elegit per a il·lustrar el Dia de les Carmeles, un dia de festes. Comenta'ns en el teu dibuix què volies, què veiem, perquè això és ràdio, la gent no mos veu, en tele també s'han de fer la idea. Comenta'ns el teu dibuix. Pues és una xiqueta que està mirant el cel tot ple de colorins i baix està com si fossin agendes en ple de coses que representen Piles. Estàs contenta en el teu resultat? En el que... Sí, molt contenta. Doncs bé, bueno, tu vas a cinquè? Sí. En este cas, Ainara, tu a quin curs estàs? A sisè. A sisè. I en el teu cas parlem de Mia Lledó, del cartell Les festes són magnífiques. Tu vas a tercer també? A tercer. Què podem veure en el teu dibuix? I com te va eixir la idea? Pues a mi me va eixir la idea imaginant-me les paelles que estan fent avui i ahir la taula, tot el món ahir menjant la paelleta.
¿Qué es el que més vos agrada de tots els dies de festa del poble? El últim dia, el de la joventut. El de la joventut. I a vosaltres? A mi el dia de l'espuma. El dia de l'espuma. Ahí no tens cap problema, no tens por en clavar-te en l'espuma? No. Ni de banyar-te tampoc. I en el teu cas, Mia, què podries, què triaries? Igual que Maria. L'espuma, sí. En este cas. I una cosa, és la primera vegada que participeu en un concurs de dibuix, de cartells, o ja teniu alguna experiència? No, la meva primera vegada que he guanyat. Ah, la primera vegada i guanyes. Sí. Ah, fantàstic. Vosaltres ja teniu alguna experiència d'abans? Jo la meva primera vegada també. La primera vegada també? La teua? La meva. També. Bueno, s'heu quedat finalistes. Aneu a seguir intentant en els pròxims anys, a veure si guanyeu? Sí. Aneu a seguir demostrant-ho. Una cosa, tu has dit que el dia que més t'agrada és el dia de la joventut, el dissabte. Això vol dir, Ainara, que... Tens ganes de complir 18 anys per a ser festera? Sí. Ho tens claríssim? Sí. I de verbenes, rebeles, orquestres, també vos deixen a ballar una miqueta per la nit? Sí. Sí, però sempre acompanyats per els pares, no? Sí. Així és. Bueno, pues moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, Ainara, Maria, Mia. Enhorabona per el vostre resultat, per ser finalistes, per guanyar. Ja formes part de la història en esta portada. Ainara, les festes de Piles sempre trauen un somriure. Moltes gràcies. I a passar-ho bé en la festa. Per cert, teniu els papis per ahir o heu vingut a soles? Hem vingut a soles. Està per ahir. Està mare? Digues que sí, que te sengue. Sí. Ahí està la mare. Perfecte. Moltes gràcies. A seguir disfrutant-ho. Adéu. Gràcies. Adéu. Nosaltres seguim així en Piles, estem que es queden encara, estem en la recta final, no?, d'aquest programa especial Hoy por Hoy Gandia, dedicat a Hoy por Hoy Gandia, dedicat a les festes de Piles. Avui, demà serà el dia dedicat a Sant Felip Neri, però la festa ja ha començat i s'allargarà fins al pròxim dissabte. Seguim nosaltres perquè jo crec que ja ha tornat, la meva companya Anna Llopis ha tornat. Jo vull, bon, anàvem a publicitat, però jo vull que vinga la meva companya, Anna Llopis, vull que vinga, perquè jo vull que me diga com ha estat allò de les paelles. Si em deies, Anna, que estaven ja en la carn, però no tenen pressa. No tenen pressa, no tenen pressa. N'hi ha de tot, n'hi ha algun que ja va un poc més avançat, ja té fins el caldo i tot, però sí. Alguns comencen ara. O sigui, que jo dic, bueno, ja dinaran, ja a les 4 per ell dinaran. Escolta, i hi havia, has arribat a, hi havia algun caldo, l'has tastat? No, no, encara no puc tastar-ho, però ja m'han dit que mos donaran un platet. Mos donaran un platet a cadascú. I una cosa, jo no sé si t'has donat compte que sempre quan hi ha una colla fent una paella, sempre li toca el mateix fer la paella. Sí, això ahí ves moltes mans o no? No, és el que te comentava, que uno cuinant i tots mirant. I tots mirant. Bueno, mirant i el que no es miren, perquè així per callar de xerreta, el que passa en aquestes festes. I què seria una festa sense música? No seria el mateix, doncs bé, la part musical ha de sempre els últims minuts del programa. Per cert, música lligada a un aniversari i passa per la banda de música de Piles. Les festes patronals de Piles. Avui és el dia de les paelles, que ja han començat a abocar algun que altre grupet, has començat ja a tirar la carn, i poquet a poquet, i després ja vindran així, ja una vegada elaborades, acabades les paelles a la plaça de l'Ajuntament. I seguim en directe. Comentava jo al principi, abans d'anar-nos a publicitat, que seria una festa sense música. I amb nosaltres està el president de l'agrupació artístico-musical Santa Bàrbara, de Piles, evidentment. Ell és Javier Montilla. Javier, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Te faig la pregunta, què seria una festa sense música? Bueno, és que no, és impensable una festa on no hi haga música i música de banda per els carrers. Ja no sols
la disco mòbil, les orquestes i tot, però sense una música de banda pues no s'entén, per lo menos en València. Així és. Bueno, de fet, fa unes poques edicions, de les últimes edicions, en els Premis Grupo Radio Gandia d'esta casa, en la categoria de música, vale molt reconèixer el treball a través de la Federació, no?, de Societats i Entitats Musicals, valen voler reconèixer el paper que fa cadascuna de les bandes. President de l'Agrupació Artístico Musical Santa Bàrbara, des de quan? Com a president? Pues, no sé dir-te, però fa molts anys. Podríem dir més de... 10. Més de 10 anys. Crec que sí. Tu eres de Piles? Sí, jo sóc de Piles. I sempre has estat en la banda? Sí, a veure, enguany en el 83 s'inaugura, entonces enguany estem en el 40 aniversari i jo sí que entre seguint pues, un xiquet de 12 anys i sempre he estat primer com a músic, hasta el dia d'avui soc músic i directiu, pues no sé, molts anys també. Ah, a 12 anys per començar la música. Sí, clar, és que la banda és des d'un projecte de l'AMPA. De l'AMPA de l'escola. Sí. Entonces, clar, pues tots són xiquets que s'apunten de l'escola. I quin instrument? Jo el trombó. Bueno, vaig començar en el bombardí i, bueno, toque el trombó i el bombardí, sí. Bueno, l'Agrupació Artístico-Musical Santa Bàrbara de Piles, en tota la programació, i si ho en uns moments actueu, entre cometes, en uns moments sí, concrets. Sí, a veure, els primers anys sí que eixíem totes les festes, tots els dies eixia la banda. Però, clar, al final tots som del poble i vols, i encara que està molt bé anar a tocar i participes de tots els actes, es fa pesat perquè, clar, la jove, sí. Sobretot quan eres jove vols anar a tot i damunt encara t'has d'anar a tocar, llavors es feia molt pesat, molt pesat. I avui ja fa molts anys que fem els actes oficials de l'Ajuntament, o sigui... Aquesta nit és la repartició de la Samorra, que és per tot el poble, i demà el patró, que és Sant Felip, entonces sí que, i ahir ja acabem. És el dia gran. És el dia gran, i després la Mare del Carmen, el Cristo, la Joventut i tot això, nosaltres ja venen a altres bandes. O sigui, m'ha quedat l'atenció, o sigui, es fa el repartiment de la Samorra amb banda de música. Sí. Van tots els majorals, van per tots els carrers i la gent trau fora al carrer, trau la seva taula i tot, i les majorals van repartint pues, el vi, la Samorra, cacaues, i darrere va la banda tocant, sí. I una coseta, el 40 anys, ja porteu celebrant durant este 2024 l'aniversari, no? Sí, hi ha hagut molts actes i ara pues, ja al Colofó ja anarem al certamen i ja mos queda tres concerts mos queden en el que és el 40 aniversari, sí. Ah, i... fa en abril, crec que va ser, ese certamen de Diputació. Sí. A veure, tot això són experiències que s'agafen. Sí, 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 sí. A veure, tenien clar que el 40 aniversari ja feia 7 anys que no anàvem al certamen i no vam pensar més que anar al certamen i sí, és veritat, vam anar, pues ara en abril vam anar. Ah. I molt bé, molt bé. Molt bé, molt bé. Ens vam mantindre la idea, el repte era estar, perquè era una banda xicoteta de tercera secció. Ara era segona? Érem de tercera secció, fa 7 anys pujàrem a segona secció, el que comporta és que això són 70 músics, sí. El nostre objectiu era mantindre-nos en aquesta segona secció i vam anar en segona secció i molt bé, primer premi i molt contento. Reto conseguido. Sí. Javier, no puc dir-te adeu sense repertori. Els temes musicals, les peces... que no fallen ara durant les festes de Piles, que interpreteu? Bueno, el top 5. Sobretot són passodobles, i perquè és tot és passacarrer, replegat de majorals i tot, i després sí que n'hi ha els videonors, però sempre toques més el que diuen xarangà. Sí.
Bueno, tot té cabuda en les festes. Sí, sí, la qüestió sí, és animar, sí, sí. No? Clar, posar clar, la banda clar, sonora. Clar, sí, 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 sí. En este cas, a través de l'agrupació artístico-musical Santa Bàrbara de Piles. Javier Montilla, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Bueno, suposo que, encara que no tingueu que fer cap desfilada ni res, quedes a la festa, no? Bueno, clar, jo sóc un professional de la festa. Tu és des que també fa paella o no? Sí, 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 jo sóc un des que estic fent-la, que m'ho ha deixat, m'ho ha deixat a meitat per vindre a l'entrevista. Sempre que no tinguis excuses de que no tires una maneta. Si m'hi roïn, diré, es preocupa la ràdio. Perfecte. Javier, moltíssimes gràcies. Vale, i bona festa. Vale, estem a punt ja de finalitzar, però volem anar nosaltres també on estan les pròpies paelles per veure Anna Llopis. ¿Cómo está el ambiente ahí, a la paella? Dani, así ya están un poco más avanzadas las paellas. Estem en una paella que ya está en plena ebullició. Vaig a parlar en els cuiners, que són de la colla 08. Colla 08, sí. De la... Això vol dir colla de 2008, quan van eixir de fester en l'any 2008. Van ser festers en el 2008, però any rere any continuen fent la seva paella. Colla 08, doncs seguim 08. I ja porten ja, pues, des del 2008, hasta avui, que són 14 o 15 anys ja. I com va aquesta paella? De categoria, no ves? Poquet a poquet, que molt d'amor, molt de carinyo, i poquet a poquet. Que és el que toca, no hi ha més. Dani, és el que toca, molt d'amor i molt de carinyo estan fent aquestes paelles. Imaginem que estaran boníssimes totes i cadascuna de les paelles. Volia fer aquesta última ullada i ja anem rematat aquest programa dedicat a les festes de Piles. Tanquem així el programa d'avui en este especial Hoy por Hoy, Gandia, Festes de Piles. Ja saben, avui és el dia de les paelles, encara estan a punt, si volen deixar el que estan fet i vindre a Piles, encara poden arreplegar algun plater de paella més que d'altre, i sobretot, a partir d'ara, moltes, moltes excuses per a vindre a la localitat de Piles. Gràcies per acompanyar-nos i que tinguin bones festes, i ja saben, vinguin a Piles.